for Catalonia List for the European election. We can take questions in Catalan, Spanish, English, French, German, Italian and base language. Okay? So they will answer the questions in whatever your language you made them. So if you need a soundbite in French or Italian or euskera or Spanish or whatever, you just make your question in the language you want to be answered, and they will answer you in the language you choose. I mean, because in here they may be people from different places. If you need something in German, something in French, something in English, of course Spanish, Catalan, whatever, Italian also, we are ready to answer in those questions. They will do a brief introduction of themselves, who we are and why they and why are they running, and then floor will be yours for the questions. I will give the floor. Okay, we've got this corded microphones, which is a little bit weird, but we'll try to pass it. Try not to feel too much Julio Iglesias with it, but we'll do our best. Okay, thank you. Bon dia, buenos días, good afternoon, bonjour. És un plaer poder explicar-vos, compareixer davant de tots vostès per explicar-vos l'inici d'aquesta candidatura a les eleccions europees de Junts per Catalunya Lliures per Europa i de presentar-vos els 5 primers components. En primer lloc, parlarà el Gorka Kenner, que coneixeu molts de vosaltres segurament, després l'Erika Casajoana, tot seguit la Clara Ponsatí, finalment en Toni Comín, i jo prendré la paraula per fer l'avaluació final. Gorka, quan vulguis. Bon dia. És un nom perquè si gero norbait nahi baldin balu euskerazko galdera bat edo beste planteatzea, euskeraz erantzungo dut. Bon dia. En el meu cas, torno a Brussel·les, perquè, com explicaré després, jo vaig ser cap de llista de la coalició Esquerra Republicana Euskal Cartasuna i vaig ser membre del Parlament Europeu. Je reviens a Brussel·les, même pour constater que la météo hier à Bruxelles n'a pas changé. Par contre, c'est la météo typiquement bruxelloise. Et par contre, aujourd'hui, nous avons le soleil partout. C'est une belle métaphore de ce que nous représentons pour l'espoir de la Catalogne qui présente notre liste pour les élections européennes. Es un honor y una gran responsabilidad para mí ser a la llista del Parlament Europeu encapçalada pel president Puigdemont, en Toni Comín i la Clara Ponsatí. Estic molt content de ser partícep d'aquest assaig, d'aquest intent de fer més ample l'acord entre independentistes per treballar a Europa pels drets de totes les persones i del nostre país. Estic content també, molt content, per fer costat als nostres representants polítics que són a l'exili i que tan bona i imprescindible feina d'internacionalització del conflicte català estan duent a terme. Espero poder ajudar modestament jo també en aquesta gran feina posant-hi el meu gra de sorra. Poso també al servei d'aquesta llista l'experiència d'haver estat membre del Parlament Europeu, cambra
en la que vas estar va ser llegit, triat per la coalició Esquerra Republicana Euskal Cartasuna el 1999. Per tant, torno a aquesta cambra, que és l'única institució comunitària elegida directament pels ciutadans de la Unió Europea i que és també, tots ho sabem, és l'àgora en la qual tenen ressò els problemes i anells dels ciutadans i els pobles d'Europa i d'arreu del món. He estat parlamentari al Parlament Europeu. Vaig tornar al Parlament Europeu precisament per presentar el recurs quan vaig ser condemnat per el juez Marchena al Tribunal Suprem com a membre del Parlament Basc. I per tant, és un plaer i també una responsabilitat, com he dit abans. Torno ara per fer costat als perseguits, al nostre president, als seus consellers, als nostres companys i amics que estan a la presó, als nostres companys que avui mateix estan encausats pel Tribunal Suprem i per la justícia espanyola, i torno a aquesta cambra un cop més per denunciar aquesta situació. En el cas de la meva condemna al juez Marchena, jo vaig venir aquí el 2014 a presentar la nostra causa i el nostre recurs. Van guanyar a Estrasburg i jo espero que ben aviat també podem estar aquí representant la nostra causa i la nostra lluita contra la Inquisició Judicial Espanyola. Gràcies. Molt bon dia, jo em dic Erika Casajoana i arribo a aquesta candidatura des de la base. Soc una dona, evidentment, soc feminista i tota la vida he treballat pel meu país. Des de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, FENEC, des de la militància política a Unió Democràtica i més recentment com a lobbista i activista per l'Assemblea Nacional Catalana i membre del Partit Demòcrata. Soc també sòcia de Plataforma per la Llengua i de Sobirania i Justícia. Encara no soc sòcia d'Òmnium, però tot pot arribar. Formo part d'aquesta candidatura perquè m'estimo el meu país i el vull veure lliure. Vull veure lliures els 9 presos polítics, els 12 acusats en aquest judici a la democràcia i tants represaliats i tots nosaltres al capdavall. També els unionistes i els estrangers que viuen a Catalunya. Estic convençuda que la candidatura europea unitària és el que més ens acostarà a la llibertat de tots. Encara hi som a temps perquè sigui una candidatura unitària. Per mi és un gran honor i un orgull formar part d'aquesta candidatura amb una companyia tan honorable i modestament crec que amb la meva experiència d'haver estudiat, viscut i treballat a diversos continents i les meves arrels familiars, en part alemanyes, puc ajudar a la internacionalització de la causa catalana. Ich kann auch Fragen auf Deutsch antworten, wenn jemand möchte. Und wir werden arbeiten so hart wie wir können, damit wir gewinnen. Treballarem de valent per guanyar. Vielen Dank. Moltes gràcies. Bon dia. Moltes gràcies per ser aquí. Tots sabeu que fa encara no 2 anys jo vaig rebre una trucada per incorporar-me al govern de la Generalitat mesos abans, molt pocs mesos abans del referèndum. Aquesta trucada que em va agafar per sorpresa després d'una plàcida vida acadèmica o durant una plàcida vida acadèmica i vaig respondre a tota velocitat i afirmativament i aquella trucada em va canviar la vida. No cal que us expliqui per què i com, perquè tots ho sabeu. El fet és que al cap d'uns mesos ens trobàvem en aquest mateix espai saludant des d'Europa lliures a la justícia espanyola. Hem seguit lliures a Europa i seguirem lliures a Europa i volem tornar lliures a Catalunya. Ara fa uns dies el president Puigdemont em va tornar a trucar
Aquesta vegada vaig tenir una mica més de temps per pensar-hi, però malgrat que vaig dedicar-hi uns dies a pensar-hi, des del primer moment vaig entendre que la resposta només podia ser afirmativa. La candidatura del president Puigdemont al Parlament Europeu serà ara una altra gran eina per mantenir viva la nostra lluita per la llibertat i per donar encara més passos i seguir donant esperança i victòries al poble de Catalunya. És per això que no he tingut cap recança d'acceptar-ho i per això que demanarem als catalans i a tots els espanyols que tinguin ganes de tenir veus lliures a Europa, veus que el regne d'Espanya tem, veus que el jutge Marchena a tem, a tots aquests els hi demanarem que posin el seu vot a les paperetes del Parlament Europeu per la candidatura de Junts per Catalunya lliures a Europa. Moltes gràcies. Molt bé, bon dia. Buenos días. Bonjour. Buongiorno. Evidentment, és el que ha dit la consellera Ponsatí. Nosaltres fem aquesta candidatura d'alguna manera perquè el que fa és donar continuïtat a l'experiència que hem estat tenint durant aquest any d'exili. La nostra tasca fonamental, ens semblava la nostra obligació, però a més teníem l'oportunitat de fer-ho, és la internacionalització. La internacionalització vol dir aconseguir guanyar el combat pacífic i democràtic de l'autodeterminació de Catalunya, perquè el suport internacional és part de la solució en aquest combat. I durant aquest any el que hem fet des de l'exili ha estat anar junts, anar molt junts, anar tan junts com hem pogut i tan junts com hem sabut. Per tant, hem fet de la unitat una divisa nosaltres i entenem que aquesta unitat ens ha donat molts fruits. Entenem que el president Puigdemont poder expressar-se com a president d'un govern a l'exili cohesionat li donava més força política, que nosaltres formar part d'aquest govern a l'exili cohesionat ens donava força política, i per tant la nostra experiència és que l'estar units en fer pinya durant aquest any i mig ens ha permès fer molta més feina de la que haguéssim fet si no haguéssim anat tan junts. Jo diria que la candidatura al Parlament Europeu, ho he explicat en alguna intervenció en mitjans de comunicació a les últimes hores, va tenir un gir argumental, hi ha hagut un gir argumental en el guió de les eleccions al Parlament Europeu a partir del moment que els advocats ens convencen, almenys en el meu cas, quan finalment em convencen de que efectivament hi ha opcions reals de que nosaltres no només podem formar part d'una llista, que això ja ho sabíem, sinó que hi ha opcions reals de que nosaltres puguem exercir com a eurodiputats. És aquí on s'obre una reflexió nova, perquè hi ha una informació molt rellevant, que és, per exemple, Puigdemont, consellera Ponsatí, jo mateix, tenim opcions reals d'exercir com a eurodiputats. I la meva pregunta en aquell moment va ser molt senzilla, la que em vaig fer a mi mateix, i després la que vaig compartir amb el president Puigdemont. Ens podem permetre el luxe de renunciar a aquest instrument? La causa de Catalunya, la causa de l'autodeterminació de Catalunya, es pot permetre el luxe de que els que estem i estarem potser per un temps llarg a l'exili, els membres del govern legítim, renunciem a l'oportunitat d'utilitzar el Parlament Europeu com una plataforma de la nostra tasca d'internacionalització? Després podem afegir més preguntes, però bàsicament la nostra decisió, almenys en el meu cas, s'explica amb aquesta pregunta. El Parlament Europeu és una plataforma per l'acció política internacional privilegiada. Una plataforma privilegiada. La nostra prioritat és la tasca internacional. Té sentit renunciar a utilitzar aquesta plataforma? Per tant, és en aquest moment que entenem que hi ha una oportunitat i que hem de saber aprofitar-la. Una última consideració. Nosaltres anem al Parlament Europeu, entenem que els ciutadans ens donaran suport suficient per ser elegits i entenem que les institucions europees, judicials, propi Parlament, protegirà el nostre dret, si som elegits, a exercir efectivament
com a eurodiputats. Contem amb això, contem amb que hi ha institucions a Europa que protegiran el nostre dret d'exercir com a eurodiputats si som elegits pels ciutadans d'Espanya per fer d'eurodiputats. En aquest context, no anirem només a Europa a dir-li a Europa, tu ets part de la solució del problema català, que també li volem dir això a Europa. Però volem anar a Europa a dir-li, Europa, Catalunya és part de la solució dels teus problemes. Perquè en aquests moments no és només el problema de Catalunya, el problema de la independència i de l'autodeterminació, és el problema de la democràcia. I en aquest sentit el problema català és un problema europeu. És a tota Europa que s'està expressant en aquests moments un combat, en un moment d'impàs del projecte polític europeu, hi ha un dilema, si voleu, entre una sortida a aquest impàs pel camí de l'autoritarisme o una sortida a aquest impàs pel camí de l'aprofundiment democràtic. Aquest és el dilema en què es troba Europa avui. Igual que es va trobar Europa davant d'aquest dilema en molts altres moments del segle XX, quan col·lapsa d'alguna manera, no?, el progrés social i econòmic del continent, les societats europees es troben davant del dilema, sortida autoritària o sortida més democràtica. I entenem que Catalunya és un dels escenaris també d'aquest dilema i d'aquest conflicte, que és un conflicte europeu. Per tant, i acabo amb això, nosaltres també volem que guanyar la causa de la democràcia a Catalunya contribueixi a guanyar la causa de la democràcia al conjunt d'Europa. I per això insistim, i ho hem dit i ho hem explicat moltíssimes vegades, que entenem que Catalunya no és només una causa particular. Aspirem a que Europa entengui que la causa catalana és també una causa amb un valor, si volem dir-ho, universal, amb un valor europeu, en la mesura que és la causa de la democràcia. Per tant, com deia, no anem només a dir-li a Europa tu ets part de la solució dels problemes de Catalunya, anem a dir-li a Europa Catalunya és part de la solució dels teus problemes. I aquest serà una mica també el discurs que entenem que ens permetrà construir aliances molt importants en els propers anys en el marc del Parlament. I moltes gràcies. Bé, d'entrada, deixeu-me que també agraeixi, crec que avui és obligat de fer-ho i em sento honorat de poder-ho fer. A més, com que el tenim aquí entre nosaltres, la feina extraordinària d'en Ramon Tremosa, del seu equip, fantàstic, tots aquests anys, portant ja aquesta veu de aquesta Catalunya que truca a les portes d'Europa i de fer-ho de la millor manera, de la manera que ens hem sentit ben representats. Gràcies, Ramon, gràcies a tot l'equip, del qual sóc testimoni directe de la seva extraordinària eficàcia, la seva vàlua i el seu coneixement, que ens seran molt útils, que ens seran molt útils per al projecte que avui comença. Gorka, gràcies. Eskerrik asko, tu hi has bé quedat a la teva zona de confort, però crec que també era important que en el projecte de bastir una candidatura al màxim d'unitària, al màxim de transversal, la teva veu, la teva experiència, el teu coneixement d'Europa hi fossin presents i ens ajudessin al nostre objectiu. Per tant, moltes gràcies, perquè a més ens fa molta falta que hi siguis. També l'Erika, que és una persona que coneix, que té el mapa del que són les institucions europees al cap, que té el mapa d'Europa al cap perquè en forma part ella, i que té una vocació de servei públic acreditada a través de la seva militància, el seu compromís històric amb els valors fundacionals de la Unió Europea. I quan ella ha apel·lat a la seva militància a Unió Democràtica, hem de recordar que Unió Democràtica, ahir, crec que era ahir, feia anys, era l'aniversari de l'afusellament del que va ser el seu president Manuel Carrasco i Formiguera. I va ser afusellat en aquells moments per defensar els mateixos valors avui que encara s'han de defensar en el cor d'Europa. Per tant, gràcies pel compromís, pel teu coneixement, per la teva disposició. Naturalment, la consellera Ponsatí, des del Regne Unit, aquest convuls Regne Unit que es mira la qüestió europea també amb aquesta complexitat que ens ha regalat i encara ens regala aquestes hores en aquests mateixos moments. L'enorme importància d'una acadèmica de prestigi com ella, d'una persona que no va dubtar a assumir un compromís dificilíssim quan li vaig proposar ser consellera i que ara tampoc ha dubtat. Ha tirat una mica més, cosa que és normal, però no ha dubtat. Perquè ella també, en el front del Regne Unit, molt en particularment Escòcia, però no només Escòcia, en el conjunt del Regne Unit, ella ha estat una veu molt útil, molt necessària per explicar què està passant i per què els catalans tenim aquest projecte i com el pensem encarar en aquests temps difícils
de repressió, des de l'espai lliure, d'aquesta Europa lliure, des d'on ens podem moure, ens podem expressar. Sobretot també pel seu coneixement. I finalment en Toni Comín, el conseller Comín, perquè des del primer minut, al costat de els objectius que ens van portar a defensar les nostres decisions, les nostres polítiques, des de l'únic lloc on ho podíem fer com a ciutadans europeus lliures, no ha fallat mai. I perquè pot aportar precisament el conjunt de les altres persones que ens acompanyaran a la llista aquesta realitat d'allò que venim reclamant des del primer dia. No només prediquem unitat, la practiquem. M'agrada dir, vull repetir-ho aquí també, ho he dit molt sovint en projectes municipals, però crec que ara també s'escau de dir-ho. El primer discurs d'un projecte polític és la seva llista. I aquí teniu un discurs que parla per si sol. A tota aquella gent de Catalunya que ens demana unitat, li oferim unitat. A tota aquella gent que ens demana transversalitat, li oferim. A aquella gent que ens demana experiència però també renovació, li oferim. I a aquella gent que ens diu no desenganxeu el projecte de Catalunya del projecte d'Europa, li oferim. Perquè Europa és casa nostra. I ara ho podem dir amb coneixement de causa. Perquè si som lliures, si tenim llibertat d'expressió, llibertat de moviment, si podem aspirar a representar efectivament a tots els catalans i catalanes que volen una Catalunya republicana i lliure, és perquè gaudim i som els primers beneficiaris d'aquest marc de llibertats que hem construït al si de la Unió Europea. Imperfecte, amb molta necessitat, molta de millora, moltíssima, però que tanmateix és l'espai de llibertats més poderós que hi ha al món. No volem desenganxar, al contrari, volem ancorar el projecte de la Catalunya independent república al projecte d'una Europa molt millor. Una Europa on el dret a l'autodeterminació no només no sigui fora de l'agenda, sinó que hi sigui i que sigui reconegut com una eina de resolució de conflictes, de prevenció de conflictes, una eina de pau, una eina que serveixi perquè Europa es reconegui en la seva diversitat i que pugui ser més forta a partir del reconeixement de la seva diversitat. Nosaltres que podem, hem de continuar parlant. Nosaltres que podem, hem de continuar visitant, viatjant països, reunint-nos amb gent, interlocutant amb altres actors polítics. Nosaltres que podem, hem de continuar eixamplant el coneixement del que està passant a Catalunya i el perquè els catalans i catalanes que volen una república independent són encara allà i són més forts que mai. Creiem que és el moment que aquesta veu se senti alta, clara, forta, en el sí de la institució que representa els ciutadans europeus, el Parlament. Heu vist, ho hem vist, ho hem denunciat, que hi ha gent en les institucions europees que ha volgut mirar cap a un altre costat davant de la crisi catalana, que ha intentat, sense èxit, situar-la en un terreny estrictament domèstic, que voldria que això no passés. Però la política és tractar amb la realitat. I avui la realitat és més tossuda que mai. I per tant, en aquella part d'Europa que voldria mirar cap a un altre costat, ara li diríem a dir, dintre del propi Parlament Europeu, allò que potser no volia sentir. Ho farem amb aquesta idea de Junts per Catalunya i Lliures per Europa, que és també una manera de dir que sí, que Europa ens garanteix una llibertat a una gent que, de no ser en aquesta Europa avui, estaríem callats, estaríem asseguts al banc dels acusats del Tribunal Suprem i caurien sobre nosaltres amenaces de presó com cauen amb els nostres companys, els quals nosaltres oferim ser la veu i ser la llibertat de moviments d'aquesta Europa. Moltes gràcies. Preguntes? Sí, hola, Xavi Coral de TV3. Amb la presentació d'aquesta llista, descarten ja definitivament el poder fer una llista unitària amb Esquerra Republicana, per exemple? No descartem fins al darrer dia cap opció. Són llistes que continuen obertes a la gent que vulgui compartir. Per tant mateix, apel·lem sobretot als votants, que són els que amb el seu vot poden fer possible la unitat. No és una llista que estigui tancada avui al 100%, perquè justament la volem deixar oberta per tota aquella gent que se senti
implicada o interpel·lada hi pugui entrar. Crec que és el que demana la gent, però en qualsevol cas hem assolit ja un grau de maduresa en aquesta unitat que la gent comença a reconèixer. Jordi Baró, Catalunya Ràdio. Dues preguntes molt curtes. Per Puigdemont, Comín i Ponsatí, si creuen que a hores d'ara estan en disposició d'assegurar, si són escollits, que el 2 de juliol podran ser la sessió de Constitució del Parlament Europeu a Estrasburg. I la segona és si tenen decidit en quina família política europea s'escriuran a partir de les eleccions. Sobre la primera qüestió, si jo li digués una certesa o de que sí o de que no, estaria mentint, perquè jo no sé els resultats de les eleccions. Estarem al Parlament i estarem a la sessió si som escollits, que és com funcionen les eleccions. I estic convençudíssim, convençudíssim, que pels precedents i pel compromís i la vocació de les institucions europees, la decisió dels electors tindrà una certa importància. Ara, no sabem els electors si ens faran o no membres del Parlament Europeu. Deixem que passi això, i si això passa, nosaltres representarem els ciutadans que ens hagin votat en el Parlament Europeu. El tema de l'adscripció, com sabeu, també justament a les antigues llistes de Convergència i Unió, la tradició era que cada eurodiputat triava després el grup parlamentari. En aquest cas, la nostra opció és unànime. Com que ens encaminem a un Parlament molt incert en alguns aspectes, nosaltres sempre serem en grups que defensin el dret a l'autodeterminació, que estiguin en contra de la repressió i que estiguin clarament compromesos amb els drets humans. Sí, poc més que afegir. Ja ho he dit a la meva primera intervenció. Entenem que hi ha institucions a Europa que protegiran el nostre dret a exercir com a eurodiputats si els ciutadans ens elegeixen. I en segon lloc, efectivament, el que no farà cap de nosaltres és... Bueno, parlo per mi, però el que no faré jo, i jo que estic segur que tampoc els companys, és votar mai res en contra dels seus principis. Per tant, el Parlament Europeu ens dona marge més que suficient perquè tothom pugui votar al llarg de 5 anys amb plena comoditat en qualsevol de les votacions que es puguin produir en el Parlament. No? Jo pràcticament no tinc res més a afegir. En el meu cas, encara més, la veu ara l'atendran els electors, la gent que ens vulgui votar, doncs decidiran quins de nosaltres serem al Parlament Europeu o no. I respecte al grup parlamentari, estic d'acord amb el que han dit els meus companys. L'ara amb el vici de l'agència EFE. Diuen que seran diputats si són escollits, però també si això implica anar a Madrid a jurar la Constitució o això ho descarten totalment i només serien eurodiputats, i això és el que volen dir-li als votants, si és que tenen aquesta protecció des de Brussel·les del Parlament Europeu. I la segona pregunta és quin argument han rebut fins ara d'Esquerra per no tenir aquesta llista unitària? A veure, el que diu el reglament del Parlament Europeu pel que fa a la condició de diputat és clar. És fàcil d'arribar-hi, crec que és l'article 3 punt alguna cosa, el que diu que els estats comunicaran al Parlament els resultats de les eleccions. Punt. Si en aquests resultats de les eleccions els aquí presents, tots o alguns d'ells, som escollits eurodiputats, serem eurodiputats. I no només perquè ho diu el reglament, sinó perquè tots els precedents diuen que la immunitat activa des del moment que tu ets electe. I per tant, no només hi ha aquesta evidència, sinó que qualsevol intent d'aplicar a Europa aquelles prevaricacions i abusos d'un dret essencial en una democràcia, que és el sufragi passiu, que es practiquen a l'estat espanyol, no només són improbables, sinó que tenen unes garanties que nosaltres pensem exercir. Com hem dit més d'una ocasió, aquest partit es jugarà no pas al Bernabéu i amb l'àrbit comprat. Aquest partit, si s'ha de jugar, jugarà amb tribunals independents que decidiran d'una manera absolutament neutral i no tinc cap dubte, absolutament d'acord amb els principis rectors de la democràcia europea. La pregunta l'ha de dirigir Esquerra Republicana. Nosaltres no és la primera vegada que oferim, fem aquest oferiment, està fet, no?
no el fem per res més que quan parem l'orella a la societat catalana notem un clam d'unitat molt gran i entenem que tenim la responsabilitat d'obrir-nos a aquesta possibilitat, però res més. No. Són legítimes totes les opcions, que quedi clar. No és més legítima una que una altra. Que diguem és que en aquest moment en què es troba el país, amb una repressió que continua, com vam veure ahir, amb aquesta imputació general als molts servidors públics a partir del jutjat del 13, que fins i tot arriba a prohibir paraules als mitjans de comunicació públics, ja no parlem de colors, que en aquest moment és important com a eina per fer política a Europa, sobretot a Europa, probablement més que cap altre espai, anar-hi el més junts possible. Gracias. Soy Andrés Gil, del diario.es. Tenía una pregunta relacionada con los llamamientos a la unidad y con el mensaje de que ustedes defienden que es una candidatura de unidad. Por un lado, quería preguntarles, ¿habrían cedido el número uno de la lista a Oriol Junqueras, por ejemplo, en aras de la unidad? Y otra pregunta, hablando de la unidad. Es la primera vez en mucho tiempo que no van a las elecciones el PDeCAT con el PNV. ¿No es también no contradice un poco eso el mensaje de unidad, no ir esta vez con el PNV? Gracias. Gracias. La opción de que la lista unitaria la pueda encabezar Oriol Junqueras sigue ahí. Y por nosotros no será un problema. Al contrario, sería un placer poder dar esa alegría a los electores en Cataluña. Una lista en la que hubiera todas las sensibilidades de lo que representa el movimiento republicano por la independencia de Cataluña. En cuanto a la asociación con el Partido Nacionalista Vasco, precisamente ayer, creo que fue ayer, representantes del Partido Nacionalista Vasco y del PDeCAT presentaron un documento con el que compartimos perfectamente en la necesidad de continuar colaborando después de las elecciones en la defensa de los derechos fundamentales como es el derecho a la autodeterminación. Esta vez entendimos y lo hablamos que la necesidad de la excepcionalidad de la situación en Cataluña requería que nos dirigiésemos al electorado catalán con esta propuesta nítidamente que propusiera llevar la voz de la Cataluña que quiere ser república independiente en el Parlamento Europeo. Ahí nos hemos respetado mucho. Yo agradezco al Partido Nacionalista Vasco no solo su comprensión, sino su disposición a colaborar después de las elecciones para poder continuar desarrollando aquellas políticas que compartimos con ellos. Pero fíjese que también no hemos hecho coalición con otros partidos del ámbito de los países catalanes en los que tradicionalmente también teníamos posibilidad de llegar a acuerdos, porque hemos querido centrar precisamente para dar más potencia a esta voz que queremos dar a esta candidatura. Bonjour, Maria Odrescu, La Libre Belgique. Je m'excuse, mon catalan n'est pas encore tout à fait au point. Je voulais vous demander si vous pouviez expliquer en quelques mots les raisons de votre candidature. Deuxièmement, je me pose la question, et je m'excuse si vous avez déjà parlé de ça, mais quels sont les obstacles juridiques que vous pourriez rencontrer? Est-ce que vous devez passer par Madrid pour cette candidature? Merci beaucoup. Les raisons sont claires. Il s'agit de porter la voix de cette Catalogne qui veut être une république indépendante au sein de l'institution qui représente les citoyens de l'Europe. Il y a une partie des institutions européennes qui n'a pas voulu écouter, entendre la demande de s'engager dans la solution démocratique de ces conflits. Et donc il faut y aller directement et agir depuis l'intérieur du Parlement européen pour s'exprimer pour tous ceux qui ne peuvent pas le faire, qui sont emprisonnés par exemple, et pour dire de façon claire à tout le monde que la Catalogne, que les conflits qu'il y a en Catalogne, c'est un sujet européen qui mérite d'être écouté et donc de mérite l'engagement de les différents acteurs politiques de l'Europe. Et le but de notre candidature, c'est d'offrir aux électeurs catalans et aussi, bien sûr, aux électeurs de l'Espagne, parce que vous savez,
si la seule circonscription en Espagne dans les élections européennes, la possibilité de voter une offre électorale basée sur la transversalité, l'unité, la diversité idéologique. Parce qu'on entend la demande de citoyens de la Catalogne d'agir de façon plus en commun, plus unie. Et donc on a tout fait. Je veux remercier à tous mes collègues qui ont compris ce but de participer à rendre possible cette demande. Et la difficulté n'est pas d'ordre légal, c'est d'ordre électoral. La difficulté, c'est d'avoir le suffisant soutien pour que les citoyens nous donnent la possibilité d'agir comme membres du Parlement européen. Et tout ce que nous montrent les précédents, les évidences, même le règlement du Parlement européen, disent que ce qui nous peut convertir ou non en membres du Parlement européen, ce sont exclusivement les voix des citoyens. Et donc, de ce point de vue, il y a une clarté. Bien évidemment, l'État espagnol peut contester, de dire non, vous êtes obligé à faire ça ou cette autre chose, parce qu'on connaît. Moi-même, j'ai été suspendu comme membre du Parlement catalan, suspendu, sans avoir participé à aucun procès et sans être condamné. Mais quand même, il y a eu un juge espagnol qui a décidé, non, vous ne pouvez pas plus agir comme un membre du Parlement catalan. Bon, on est maintenant à l'Europe. Et ces matchs, on ne va pas les jouer dans le Santiago Bernabéu avec l'arbitre en faveur de l'équipe locale. Ça va jouer dans un champ indépendant. Comme d'ailleurs notre expertise, notre expérience nous montre, on a beaucoup de confiance dans la justice européenne. Ah oui, Thomas Miglierin, à Télévision Suisse, en fait, vous venez de répondre à la question que je voulais vous faire. Ça sera la Cour de justice. Je vois un cas, vous êtes prêt donc à aller devant la Cour de justice. Et deuxièmement, est-ce que c'est un problème si vous restez dans le groupe mixte? Je vois beaucoup de difficultés pour la formation d'un groupe. Je n'ai aucun problème avec une réponse en catalan. Merci. D'accord. Non, je n'ai dit qu'on avait fait un groupe NAU. Jo he dit que esperaríem a veure quin és el paisatge de grups parlamentaris. M'adona que diu que puc fer un català, em diu ell. Sí. M'has dit que podia fer un català, eh? Sí. Veurem quin és el paisatge que queda amb unes eleccions que tots sabem que poden comportar molts de canvis. Però en qualsevol cas, el nostre compromís és estarem en aquells espais polítics que defensin clarament el dret a l'autodeterminació, que estiguin en contra la regressió i la repressió i que defensin sense excuses els drets humans. Estarem allà nosaltres. David Abiaga from Welsh Speaking Magazine, Bachen. També es pot respondre en català. If you are elected and you return to Spain, do you fear being arrested? I mean, I know this would probably not be legal, but what consequences would there be for this? Thank you. A veure, vostè planteja una qüestió molt interessant. No hi ha cap dubte jurídic que un membre del Parlament Europeu gaudeix d'immunitat a tot arreu. Cap dubte jurídic sobre això. Per tant, és d'esperar que els estats membres respectin les regles del joc que diuen protegir, per les quals diuen sentir-se compromesos i molt vinculats. És fora de tota lògica pensar que l'estat espanyol respectarà aquestes regles del joc? No ho sé si realment l'estat espanyol en aquest cas estaria disposat a respectar les regles del joc com en altres casos va fer, o preferiria violentar les regles del joc a l'espera d'una condemnació d'aquí uns anys, però aconseguir un altre objectiu de tipus polític. No ho sé. En tot cas, sí que cada pas que donarem a partir de si som escollits o si sóc els tres aquí que estem afectats per aquesta situació, som escollits eurodiputats, cada pas que donarem, evidentment, el farem amb totes les garanties jurídiques.
Nosaltres confiem que tots els estats membres de la Unió Europea mantindran el seu compromís amb les lleis, els reglaments, els drets de la Unió Europea. Si no fos així, crec que s'estaria obrint una pàgina molt perillosa per la vinculació de l'estat espanyol a la Unió Europea. Soc Griselda Pastor de la SER. He entès que volen seguir treballant pels mateixos ideals des d'aquí, però és evident que no es pot ser president i eurodiputat. M'agradaria saber si d'una forma explícita aquesta candidatura és l'expressió del final d'una etapa. Al revés, aquesta candidatura és el començament d'una nova etapa amb més força que mai, que no només confirma la feina feta des de l'exili, sinó que li pot donar encara molta més potència. Si alguna cosa hem demostrat en aquest any i mig és que aquella veu que va començar justament en aquesta sala amb unes condicions molt difícils que volíem transportar arreu d'Europa és el que hem fet. Hem parlat com a homes i dones lliures. No ens han pogut callar, fins i tot ara quan fa un any jo encara estava a Alemanya, després de la meva detenció, dels 12 dies a la presó i la meva posada en llibertat sota condició. Ni en aquelles condicions. Nosaltres no hem deixat de fer el que ens va portar aquí aquell dia 30 d'octubre del 2017. I ens hem mogut molt, i continuarem movent-nos. I ara toca que tot això que hem fet, amb unes condicions difícils, ara ho puguem fer amb molts millors condicions. Si tot això que hem fet ho hem fet amb aquestes condicions, imagineu-vos què podem fer si podem poder treballar des de ja l'espai que representa més els ciutadans europeus, que és el Parlament Europeu, que és casa nostra. Per tant, en absolut, és la continuació i probablement l'eixamplament del ressò de la causa catalana a Europa, que és el que ens va portant aquí. Sí, perdoneu, no sé si ara potser us agafaré per sorpresa, però és que acaba de sortir una providència del jutge Llarena que diu que en ejecución de lo acordado por el auto de 9 de julio de 2018 procédase al archivo de la presente causa respecto a los procesados rebeldes Comín, Puig, Serret, Puigdemont, Ponsatí, Rovira y Ana Gabriel. Lo acuerda y firma el excelentísimo señor magistrado instructor jutge Llarena. No sé què vol dir això. Jo tampoc, que no sóc advocat i no, com vostè ha dit, m'acaba d'enganxar per sorpresa. No tenim els seus advocats a mà. També hem après al llarg de tot aquest any i mig a contenir-nos en la nostra capacitat de sorpresa de les ocurrències Llarena. El senyor Llarena és aquell senyor que quan jo vaig viatjar a Dinamarca la primera vegada, davant de la petició de fiscalia de fer dictar una nova euroordre, va decidir que no la dictava perquè era el que jo volia ser arrestat, que és un argument jurídicament una mica vidriós, com si diguéssim. És un senyor que ha retirat dues euroordres, dues. Una retirada, no, i la va retirar també, la va acabar retirant. Sí, que no accept... Per tant, no ho sé, permetin que sigui molt caut, perquè deixem-nos parlar amb els nostres advocats, a veure exactament com s'ha de traduir això en el diccionari especial en què hem de traduir ja les decisions de la justícia espanyola. James Wilson from EU Political Report. A question in English, if I may, since you do not have a Gaelic interpreter. I expect soon after you are elected, a newly independent Scotland will apply for readmission to the European Union. Will Scotland have the support of Junts per Catalunya and your personal support, Mr. Puigdemont? Yes, of course, it's obvious. We support all the movements that tried to exercise the right of self-determination only by non-violent means and democratic means, which is the case, exactly the case, of the SNP and Scotland. And they are our friends, and we will fight together in order to achieve a better democracy for Europe. And our goals are the same, and we will share the same struggle for ensuring in that common space act as a free and democrats elected people. But I think my colleague Clara could add some information on how we, Junts per Catalunya, could help our friends from Scotland or other parties in Europe.
Yeah, well, first, the situation with Brexit is so complex and fluid that we cannot, you know, anticipate too much. But of course, we share the, you know, the democratic values and the values of self-determination, and as much as this is practiced in Scotland, if it happens in the future, of course, you know, we will be the voice if that is needed, because it might be the case that the Scottish members of European Parliament remain so, who knows, but certainly we know any support that is needed from Scotland, from the Catalans, it will be certainly forthcoming, and at the same time we are you know, we think that we are brothers in this cause of recognizing the rights of historical people in Europe, and we, you know, we're together in this cause. Thank you. ¿Qué tal? Buenos días. Guillermo Pascual, de Antena 3. Señor Puigdemont, si puede ser en castellano la respuesta. Yo le quería preguntar, se ha publicado que usted le ha enviado una carta a la mesa del Parlamento pidiendo amparo ante un posible intento de secuestro. Me gustaría saber si esto es así, qué pide en esa carta exactamente a la mesa del Parlamento, y que nos contara un poco, que nos explicara qué informaciones tiene, y saber si realmente usted siente que puede ser secuestrado. Bueno, esto es una pregunta fuera absolutamente de nuestra presentación de hoy. Muy brevemente, pero creo que todo el mundo pudo leer la información de que un empresario con nombre y apellidos ofrecía una cantidad de dinero a quien estuviera dispuesto a secuestrarme. Yo creo que este solo hecho ya es un delito. Yo soy, a pesar de estar suspendido según el juez de Arena, sigo siendo miembro del Parlamento catalán, y por tanto mi pregunta era clara: ¿qué tipo de amparo me pueden dar en una situación así? Teniendo en cuenta además que esto puede producir un efecto llamada a gente que a lo mejor cree que puede pillar esos 100.000 euros y puede generar algún tipo de distorsión a nuestra normal vida, a la vida a la que tenemos derecho como ciudadanos libres en Europa, una vida en seguridad, una vida en paz, que nos dejen trabajar, simplemente eso. ¿Tiene temor realmente de que...? No, yo no tengo temor, no lo hemos tenido un año y medio. Hemos pasado, yo personalmente he pasado por situaciones duras y las desafié, digamos así. No, cuando me amenazaron de una euroorden cuando viajé a Copenhague, yo viajé a Copenhague y asumí esos riesgos. Y cuando yo regresaba de Finlandia, yo sabía que había un riesgo de poder ser detenido, y estuve detenido. Y he continuado a pesar de eso, después de mi estancia de 4 meses en libertad condicional en Alemania, yo he continuado viajando. Y voy a continuar haciéndolo. Por tanto, esto no es un señal de miedo. De respeto todo, evidentemente, no soy un temerario. De respeto todo. Pero yo voy a continuar. A mí no me paraliza el miedo. Sí. Ana Núñez, de Informativos Telecinco. Era por volver un poco al tema de la recogida del acta. La Junta Electoral obliga, que no es el Estado, sino la Junta Electoral, obliga a acatar la Constitución en España. Entonces, quería saber qué argumentos jurídicos le han dado sus abogados para poder sortear, digamos, esta norma, y si descarta definitivamente acudir a España. En primer lugar, lo que dice la ley no es que tiene que ser en España, dice ante la Junta Electoral. Este ante, la propia Junta Electoral lo declina de formas diversas. Cuando, en mi caso, como diputado del Parlamento catalán, que me rige exactamente la misma norma, ese ante la Junta Electoral se interpretó a través de un escrito, por ejemplo, y es válido. Hay precedentes de gente que toma posesión por poderes. No quiero entrar ya en el precedente, claro, de un eurodiputado llamado Ruiz Mateos, que no estuvo presente ante la Junta Electoral, sino que la Junta Electoral se desplazó. Pero insisto en un dato no menor. Quien convoca las elecciones del Parlamento Europeo no es el Estado español, es el Parlamento Europeo.
y que las normas que rigen sobre un derecho fundamental, que es el derecho al sufragio pasivo, es el Parlamento Europeo. Y serán los tribunales de la Unión quienes, en todo caso, si hay una discusión en ese sentido, deberán decidir. Y ahí se acaba la discusión. Yo entiendo la afición que hay en interpretar las cosas en España en una dirección que les conviene. Esto ya pasó hace un año, cuando yo fui arrestado. Me acuerdo, no me acuerdo, no, porque no las vi, estaba en la cárcel, pero me pasaron portadas, editoriales, tertulias, comentarios, noticias, sobre todo el mundo tenía claro qué iba a pasar. Danke, decían en las portadas. Y claro, no pasó. ¿Pero por qué? Pues porque a lo mejor no se hacen los análisis correctos. Y cuando damos un paso, intentamos, por lo que nos concierne a nosotros, y ese es un elemento bastante importante tener bastante mapeado el escenario. No es una ciencia exacta, obviamente, pero tenemos bastante mapeado el escenario. Sí, Lluís Pellicer del País. Parlen tota l'estona amb condicional sobre si seran escollits. Les projeccions que ha fet el Parlament Europeu fins ara no els donen cap representació i les enquestes d'ahir del CIS els donaven una davallada. Li volia fer tres preguntes. Una, si tenen alguna projecció pròpia ja sobre quina podria ser la seva representació al Parlament Europeu. La segona, si creuen que el fet que hi hagi aquesta davallada es deu a les friccions internes que hi ha pogut haver el PDeCAT i, per exemple, en una entrevista que vam llegir de Marta Pascal el cap de setmana passat. I tercer, si el fet que hi hagi una diferència amb Esquerra Republicana que surt disparada a les enquestes posa més traves a aquesta llista unitària que reclamen. Gràcies. Nosaltres no tenim encara projeccions pròpies, ens estem presentant, que aniríem a les eleccions europees amb aquest format s'ha sabut fa, diguem-ne, poques hores i per tant no podem tenir cap encara enquestes pròpies o projeccions, però les tindrem, efectivament. No les tenim ara. Pel que fa al que diuen les enquestes, sobretot la del CIS d'ahir o la del CEO de l'altre dia, si vostès agafen les dates en què està el treball de camp, especialment la d'ahir, encara, també la del CEO, perquè començava el 4 de març, però la d'ahir encara molt més clar, en cap d'aquestes no hi havia ni Junts per Catalunya ni estaven clares les candidatures. Per tant, preguntar amb una mostra electoral sobre opcions que no estan en el mercat és dona un resultat claríssim, normal. Per tant, en tot cas, esperem a veure què diuen els propers mostrejos, les properes onades, en què ja siguem, se'ns pugui considerar actors de ple dret de la cursa electoral, que fins ara no ho érem. Pel que fa a les... Nosaltres no competim entre nosaltres, nosaltres competim davant d'un estat autoritari. El nostre adversari és l'autoritarisme de l'estat espanyol. A qui volem vèncer és aquesta deriva autoritària, aquesta regressió democràtica. I per fer-ho entenem que és una bona eina anar a Europa al màxim de junts possible, perquè és que és un estat molt poderós, molt potent, molt important, molt fort, i per tant la manera de fer front a aquesta adversitat és també intentant ser forts, units. Per tant, no estem mirant-nos de reull. Nosaltres estem mirant de cara al que és el nostre principal adversari, i no ha deixat de ser el que ens va portar el 21 de desembre, també amb enquestes en contra, per cert, totes, i algunes amb una gran diferència, ens va portar a ser una força amb una bona representació al Parlament de Catalunya. Odile Harvey pour Radio Nord-Bretagne. Excusez-moi, je ne comprends pas très bien le catalan, mais j'ai beaucoup de sympathie pour votre région. Cependant, on dit que ces élections européennes au Parlement européen vont être tout à fait critiques. On voit avec le Brexit, on voit toutes les forces centrifuges qui s'exercent. Est-ce que vous ne pensez pas qu'indirectement, vous allez contribuer à jouer contre l'Europe ? Bien que vous vous prétendiez effectivement très européen. Merci. Merci de votre question. C'est justement au contraire. C'est justement parce qu'il y a un besoin de renforcement de la démocratie européenne qu'on doit se battre pour renforcer ce que sont les valeurs fondamentaux de la démocratie européenne. Par exemple, sa diversité. L'Union européenne est diverse. Il y a beaucoup de anciennes nations qui demandent depuis les années, le temps,
être reconnue comme telle. Donc une reconnaissance de la Catalogne comme une réalité nationale. La reconnaissance de la lutte catalane pour améliorer la démocratie en Catalogne, en Espagne, a des conséquences énormément positives par la démocratie européenne. Lorsque on a eu ces dernières années et demie, on a parcouru l'Europe, j'ai entendu beaucoup de voix qui exprimaient une déception pour comment la démocratie européenne agisse face à des crises comme, pas uniquement la Catalogne, les crises de réfugiés, les crises humanitaires de la Méditerranée. Donc il y a un besoin de renforcer la démocratie européenne. Et notre exemple peut aider, renforcer la confiance de le citoyen européen qu'une Europe mieux, plus solide, plus proche à leurs citoyens est possible. Et donc c'est justement au contraire, surtout en ce moment qu'il y a deux menaces claires contre ces valeurs fondamentaux de l'Europe. Et ce ne sont pas des menaces qui ne viennent pas de la Catalogne, par exemple, ils viennent des grands États. Il y a des États qui sont maintenant, ce n'est pas à l'avant-garde de la défense des droits de l'homme. On a des problèmes avec des États membres de l'Union européenne sur ce sujet. Donc il est nécessaire qu'il y ait des voix qui puissent s'exprimer depuis la radicalité démocratique avec un engagement profond aux droits de l'homme. Irrénonçables, qui sont, et j'insiste avec ça, qui sont dans les fondements de l'Union européenne. Sí, buenas tardes, Alberto Fernández de La Sexta. Me gustaría saber cómo enfoca la campaña electoral de cara a las elecciones europeas, habida cuenta de que no se van a presentar junto con Esquerra Republicana. Me refiero al hecho de que prácticamente solo escuchamos hablar a los dos partidos de la situación de Cataluña y que probablemente vayamos a escuchar más o menos los mismos argumentos. Me gustaría saber en qué se van a diferenciar de Esquerra en este sentido. Y si me permiten una pregunta para el señor Comín, me gustaría saber qué queda del Toni Comín que se presenta hoy con las siglas de Junts per Catalunya, del Toni Comín que fue del PSC, luego de Esquerra Republicana, que se dio un abrazo 10 días antes de la DUI con la ministra del PP. Me gustaría saber cómo ha sido esa evolución. Su primera pregunta en relación a cómo enfocamos la campaña demuestra lo que ayer estuvimos comentando, que hay necesidad de hacer una presentación de la campaña y del programa, pero que no es el objeto de esta rueda de prensa de hoy. Tenemos claro cómo lo vamos a hacer. Estamos, sin embargo, en el marco de otra campaña electoral, que son las elecciones legislativas en el Estado español, y vamos trabajando internamente para cómo podemos enfocar más el mensaje que queremos dar y, sobre todo, cómo lo vamos a hacer. Le avanzo que vamos a le reclamo la atención, no me ha salido una expresión más suave, sobre el subtítulo de nuestra candidatura, Libres por Europa. Hemos sido ciudadanos libres circulando por Europa y lo vamos a continuar siendo. Y le vamos a dar a ese valor, a ese elemento, un valor en nuestra campaña electoral. Pero tendremos ocasión de presentar los contenidos, la propia campaña en sí, la estrategia de campaña, dentro de unas semanas cuando pasen las elecciones legislativas españolas. Sí, de verdad que te agradezco muchísimo la pregunta porque estaba incluso un poco inquieto de que nadie me diese la oportunidad de explicar lo que voy a explicar ahora, con lo cual de verdad te lo digo muy sinceramente. Seré breve. No, queda todo. ¿Qué queda de Toni Comín? Queda absolutamente todo porque yo siempre he estado en el mismo sitio, sigo estando en el mismo sitio y seguiré estando en el mismo sitio, que es el de una persona de izquierdas y catalanista. Entonces, en tres momentos distintos, tres momentos clave de la historia política del país, tres dirigentes que en los tres casos han merecido mi confianza, me han venido a buscar. Primero fue Pascual Maragall, por cierto me resistí bastante, es la vez que me he resistido más porque duró meses el cortejo. Y solo para que entiendas que no es Toni Comín, es un país, es decir, la gente de izquierdas y catalanista. Hubo un momento que vimos claramente
que la operación política de Ciutadans pel Canvi, porque no era exactamente el PSC, era Ciutadans pel Canvi, nos abría una oportunidad precisamente para resolver el contencioso histórico de Cataluña con España, y apoyamos a Pascual, que aparte a mí me une una relación personal muy estrecha todavía hoy, a pesar de la enfermedad, que había una oportunidad con el Estatut. Y un país entero se quiso creer que había una oportunidad con el Estatut, que lideró Pascual Maragall y que consiguió un grado de consenso interno en Cataluña altísimo, del 80% de los diputados. Con lo cual, sí, Pascual Maragall, una persona de izquierdas y catalanista, la vino a buscar para intentar ganar el combate del Estatut. No lo conseguimos. Como yo, mucha otra gente que había acompañado a Pascual en esta aventura, vimos el año 2010, después de la sentencia del Estatut, que la vía federal había fracasado y que el país merecía seguir avanzando y que el catalanismo tenía otro camino que era el de la independencia. Y no es Toni Comín, es Toni Comín, es Ernest Maragall, es Marina Geli, es Ferran Mascarell, por poner solo nombres de consellers de Pascual Maragall que, como yo, hicieron el paso al independentismo. Unos lo hicieron de la mano de lo que en aquel momento era Convergència o el PDeCAT, y ahora Junts per Catalunya. Otros lo hicimos de la mano de Esquerra Republicana, pero Toni Comín sigue siendo la misma persona de izquierdas y catalanista del año 99, del año 2003, del año 2000, etcétera, etcétera. Y cuando yo hago esta evolución, desde mi actividad privada, viene un líder, que es Oriol Junqueras, y me pide que le apoye y me ofrece ser eurodiputado el año 2005, y digo que no. Pero fue público. Y después hubo la candidatura unitaria de Junts per el Sí y nos pareció que era un momento histórico. Igual que cuando vino Pascual el año 2003, y nos pareció, yo lo viví, quizá tengo un exceso de épica, genético, pero viví como un momento histórico la oportunidad del 2003, también viví como un momento histórico la oportunidad del 2015, y por esto me sumé a la candidatura de Junts per el Sí sin tener la más mínima idea de que se me iba a ofrecer ser conseller del gobierno. Por cierto, también rechacé la primera propuesta que se me hizo para ser conseller, que no era la consejería que finalmente yo asumí. Se me ofreció otra consellería y me pareció que yo no era la persona adecuada y lo rechacé. Y después entré en el gobierno y ahí nos conocíamos mínimamente al presidente Puigdemont. Y ahora yo creo que a nadie se le escapa, y ahora sí estoy acabando la respuesta, que es un momento absolutamente extraordinario, excepcional, y que nuestra situación personal además es también una prueba más de esta excepcionalidad, digamos, ¿no? La regresión autoritaria que está haciendo el Estado español es affreux, que dirían en francés, es horrenda, es horripilante, y creemos que no podemos dejar de luchar para salvar la democracia en Cataluña. Creemos que salvando la democracia en Cataluña la salvamos en España y la salvamos en Europa. Y yo soy el mismo, ahora me ha venido el presidente Puigdemont, o nos hemos venido mutuamente en esta experiencia de un año y medio, nos ha parecido que era importante seguir juntos, y yo he aceptado evidentemente su propuesta, sin dejar de insistir públicamente desde hace muchos meses, pero no lo quiero hacer para que no parezca que es una presión desleal, y por tanto me estoy conteniendo estas últimas horas, ¿no? Pero yo no he dejado de insistir que a mí lo que me gustaría es una lista unitaria, porque me parece que en el caso de Europa nos da mucha fuerza, digamos. Y esto lo he dicho yo, está publicado en muchísimas entrevistas los últimos meses, y si de mí dependiese es lo que pasaría en estas elecciones del Parlamento Europeo. Habría una lista unitaria encabezada por Oriol Junqueras con el presidente Puigdemont de número 2, etcétera, en los términos que él ha dicho. Toni Comín es el mismo, es una persona de izquierdas y catalanista, y como tantas personas de izquierdas y catalanista, apoyó el combate por el Estatut, luego apoyó el combate por la autodeterminación y la independencia, y ahora apoya el combate que yo diría que ya es el combate por la democracia. Thank you.